Això pot ser molt llarg. Estàs en el green. És semblant a quan vas a golpejar amb el driver. Veus la bola? On creus que hauria d'estar? El pàter al centre i la bola un poquet més. Un poquet més així. Ok. 1, 2... He treballat amb molt bons entrenadors i jugadors professionals espanyols. Per exemple, el mateix José Manuel Lara va vindre a mi fa 2 anys i és bonic veure com ha tret profit de tot això. Li està donant resultat. Passa molt de temps competint i ho està fent molt bé. Veig les persones de forma individual. Tots necessitem ajuda. Tots hem errat en algun moment. Cal entendre la tècnica. Per a fer més popular el golf en Espanya, la clau seria fer-ho més accessible econòmicament. Cal ajudar aquells que tenen menys recursos. Així, el nivell del golf espanyol podria créixer encara més. El jugador que treballa dur acabarà guanyant. Aquell que practica molt, que fa una bona pràctica, també guanyarà. No ho farà aquell que continua bevent i que va amb dones. El jugador professional s'ha de dedicar. Tinc molt de respecte pels golfistes professionals, però ells s'han de respectar també. Este és un negoci molt dur. Crec que Sergio té un potencial enorme. És un gran jugador. El seu pat potser siga una miqueta irregular, però pareix que a poc va trobant la forma. Sembla que enguany ha trobat per fi el mètode que més li agrada. Crec que la gent està siguent massa dura amb ell. S'espera molt d'ell. També crec que hi ha molt bons jugadors ahí fora, però crec que ell particularment ho pot fer realment bé. Estàs al centre? Està al centre el pàter? La bola també? Bé, estem acostant-nos. Recordeu 3 qüestions. El pàter, al centre i posició de driver. Adiós.